Un any més, el professorat de l'IES Almussafes proposarà a l'alumne del centre desplaçar-se fins al mateix amb bicicleta. Ho farà dins d'una iniciativa amb la qual es busca conscienciar a la joventut sobre la importància d'apostar per l'exercici físic i el transport sostenible. L'Institut és pioner en aquest tipus de propostes. De fet, aquest curs la Generalitat Valenciana s'embarcarà en un projecte titulat Aula Ciclista, amb el qual oferirà al col·lectiu d'estudiants d'entre 10 i 14 anys xerrades teòriques sobre vida saludable, seguretat viària, ús de la bicicleta i exercicis pràctics per a fomentar l'educació viària i la pràctica esportiva. El pròxim dilluns 9 de setembre començarà el curs 2019-2020 per a l'alumnat matriculat en educació secundària obligatòria, batxillerat i formació professional. El retorn a les aules, que en el cas de l'IES Almussafes es durà a terme amb una jornada d'acolliment, en la qual les persones inscrites coneixeran el funcionament del centre i els horaris, vindrà acompanyat en aquesta infraestructura de la població d'una iniciativa a través de la qual el professorat convida l'alumnat a desplaçar-se fins a l'institut amb bicicleta.